Ja has enviat la teva foto? Encara hi ets a temps, Mossanaires enreixats. I què volem donar? Doncs una sensació que aquesta pandèmia ens està donant, que és la de que ens sentim enreixats, darrere una reixa, presoners de tot això. No ens podem reunir amb la família tal com voldríem, no podem anar amb els amics tal com abans fèiem, ens sentim força enreixats. I la qüestió és buscar reixes al camí. I fixeu-vos, veiem que ve el tren de Rodalies i foto impressionant, sensació, però darrere una reixa. I ara, d'aquí uns moments, ens trobem en Gavi, passejant la seva gossa, la Lola. I què? Com s'estimen, no? Estan per aquí tota bonica. Nosaltres continuarem, després de fotomirar-nos d'en Gavi, i veurem un ramat de vents per aquí donant voltes. I n'hi ha forces, mirem de no esvalotar-les i continuarem i ens trobarem cap més reixa? Jo diria que sí. I feu alguna carota dels que ens agraden. Aquí al camp del golf trobem una altra reixa. Ens continuem sentint enreixats. I ara doncs farem camí fins a la masia, que sortosament també hi ha una reixa allà a l'ermita de Sant Josep. De cop cares! A l'ermita de Sant Josep també us podeu fer una foto, ficar el mòbil dins, i aquesta sensació és ben bé de presoners. Estem presoners d'aquests moments. Però, ves per on, nosaltres no deixem de celebrar aquesta amistat, totes les mesures de seguretat i una bona moris, un paquet de patatones i les fotos acabades de fer que enviarem a on? A foto.mossenoms.b. Moltes gràcies, que vagi bé.